Nikola Jokic va néixer l'any 1995. Va ser escollit el número 41 del draft de l'any 2014, procedent de la Lliga Sèrbia. El número 1 d'aquell any va ser Andrew Wiggins, que algú li va donar el sobrenom de Junior Jordan, però que s'ha quedat molt lluny. L'altre gran nom d'aquell draft del 2014 va ser Joel Embiid, en el número 3, però no podria debutar fins 2 anys després a causa d'una lesió. Mentrestant, Nikola Jokic va esperar un any més a incorporar-se a l'NBA i va seguir jugant a la Lliga Adriàtica, on va ser escollit millor jugador de la temporada. A l'estiu del 2015, el Big Honey, així com li diuen, a més de Joker, Cookie Monster, Yoko, Big Diaper, va fer una gran lliga d'estiu, sensacional, demostrant que era un jugador NBA preparat per donar el millor de si al seu nou equip, els Denver Nuggets. La primera temporada va ser bona, però no tenia el rol d'estrella de l'equip. El rookie d'aquell any, d'aquella temporada de debut de Jokic a l'NBA, la 2015-2016, va ser per Karl Anthony Towns, dels Minnesota Timberwolves. Un bon jugador, però que no ha arribat al nivell de Jokic. Però en aquell moment Jokic no era sempre titular i només jugava uns 21 minuts cada partit, amb una mitjana de 10 punts i 7 rebots. En les 3 primeres temporades, Jokic va anar creixent com a jugador i incrementant minuts de joc, punts, rebots i assistències. L'arribada de Jamal Murray el 2017 el va ajudar a millorar i el 2018 gairebé es van classificar pels play-offs. El 2019, quarta temporada de Jokic, van entrar a les rondes finals, van superar a la primera tanda a San Antonio Spurs i van perdre a semifinals de conferència en un 7è partit agònic contra els Portland Trail Blazers de Damian Lillard. El 2020 les coses encara millorarien una miqueta més, arribant a les finals de conferència contra els que després serien els campions, Los Angeles Lakers. Les 2 temporades següents van tenir bones i males notícies pel Joker. Guanyaria el trofeu a millor jugador de l'any, però punxarien en els play-offs gairebé a les primeres de canvi, sense l'altra peça clau de l'equip, Jamal Murray, que patiria una greu lesió de llarga durada l'any 2021 que el deixaria fora pels play-offs d'aquell any i per tota la temporada següent. Però la temporada 22-23 i amb un Murray ja recuperat, Jokic va tenir les seves millors estadístiques amb gairebé un triple-doble de mitjana per partit, 24,5 punts, 11,8 rebots i 9,8 assistències. Els Nuggets serien els millors de l'Oest i en els play-offs guanyarien a finals de conferència 4-0 contra els Lakers, recordem que 3 anys abans la cosa havia anat al revés, i a la final un 4-1 contra Miami Heat. Nikola Jokic havia passat de ser el 41 del draft a ser ja una gran llegenda de l'NBA, i tot en 9 anys de diferència. En aquell moment, al juny del 23, Jokic tenia 28 anys, la mateixa edat en la que Michael Jordan o Shaquille O'Neal van guanyar el seu primer campionat. Quants títols més podrà guanyar Jokic? Serà aquesta temporada novament millor jugador de l'any? El que està clar és que Nikola Jokic ja és un jugador èpic, passi el que passi a partir d'ara.